És probable que... Perdó, el missatge que heu sentit, com indica la veu, indica que la fotografia és gravada, com indicava també el rètol que teniu al principi de tot. Bé, com deia, hi ha una connexió entre el virus, el coronavirus i la fotografia, i és aquest article de l'any 67, en el qual van aparèixer les primeres imatges, són aquestes tres, potser algunes les heu vist de mitjans de comunicació, però aquestes són de l'article original, que és aquest que teniu aquí. És aquest article original de l'any 67. Això és l'escala, de les imatges, com podeu veure, més o menys aquesta amplada són 100 nanòmetres, aquí teniu en mil·límetres, que és més proper, i ja es veia aquesta estructura, no? La corona, les proteïnes que formen la corona. Com a curiositat, pel que fa a les imatges, dir-vos que abans que la poguessin publicar, aquest article, va ser enviat a altres revistes i van rebutjar l'article perquè veien que les fotografies eren de mala qualitat, que no s'acabava de veure bé el virus. Finalment, els dos autors ho van poder publicar. Bé, el que potser no és tan conegut és que un d'aquests dos autors era June Almeida. Era una dona, escocesa que per qüestions socioeconòmiques, als 16 anys, no va poder accedir a estudis superiors i va fer estudis de grau mitjà i va començar també a treballar a hospitals, sempre amb tasques més tècniques. Es va casar, va anar també al Canadà, va tornar a Anglaterra i va acabar fent de tècnica de microscopi electrònica. Va ser llavors quan un col·laborador seu tenia una mostra una mica estranya, li va enviar, li va dir, escolta, aquí hi ha alguna cosa estranya, a veure si pots fer alguna cosa i trobar algun tipus d'organisme, no sabem ben bé què passa, no? I va ser ella, de fet, va ser ella qui va aconseguir fer aquestes imatges. Per tant, tenim el fet que va ser una dona científica que no tenia estudis superiors qui va aconseguir fer les imatges del coronavirus. En aquest temps no es deia coronavirus i el van batejar ella, el Tiro, que és qui li va enviar la mostra, i un altre col·laborador. Ells van posar el nom de coronavirus. Bé, això, quin impacte va tenir el seu treball? Bé, si mirem el nombre d'articles entre el 49 i el 2009, que fa referència a coronavirus, és a dir, que tenen l'etiqueta, no és que es parlés de coronavirus al 49, però sí que ara s'ha etiquetat com així, doncs hi ha uns 15.000, no? I si comptem aquest any, només en aquest any hi ha gairebé 42.000 articles sobre coronavirus. Quants d'aquests articles citen la feina d'Almeida? Doncs, fent una retrospectiva, 64 articles, o sigui, no res, no? És curiós aquesta poca correlació que hi ha entre la feina feta, en aquest cas, per aquesta dona, jo soc col·laborador, ja té res, i les citacions o el reconeixement que hagin pogut tenir. Bé, també un apunt més sobre fotografia i coronavirus, i passo ara a coses molt més properes, i és el Premi Nobel de Química de l'any 2017, que va ser compartit per tres científics. Dos d'ells, els que hi ha als extrems, aquest d'aquí, Novacek i Henderson, van fer aportacions de caràcter molt tècnic per a microscopia electrònica, però el del mig, Joaquim Frank, ell i el seu equip, el que van fer bàsicament va ser un software que permetia el tractament d'imatges. És a dir, van treballar les imatges de microscopia electrònica per aconseguir fer una cosa bastant espectacular. Per tant, és un vincle directe entre fotografia i ciència. Van fer coses que van permetre articles com aquest. Aquesta imatge, el que teniu, és un fragment d'una fotografia de microscopia electrònica i aquestes taquetes que veieu per aquí, de color més fosc, no són res més que la proteïna que envolta el coronavirus. Hi ha moltes proteïnes, no? I això està congelat. Com que és una distribució d'atzar, l'orientació que té el coronavirus, perdó, la proteïna és aleatòria. Una pot estar de peus, l'altra de costat, una més girada, una altra menys, i a més les imatges són una mica borroses. Aquesta gent, aquest aquí, el que va ser tractar les imatges, aconseguir de cada fragment d'aquestes imatges treure una mica més de resolució i després també el tractament d'imatge recomposar a partir de totes les posicions possibles i en algoritmes de treball d'imatge, recomposar la proteïna i arribar, ara ja són dibuixos, però estan trets de les fotografies que hi ha, arribar a resolucions tan petites com això. I es pot saber actualment
bueno, això està format per aminoàcids, se'n diu, en tot cas de cadena, no? La cadena que forma les proteïnes es pot seguir amb una pasmosa. I fins i tot veure com la proteïna està oberta o tancada quan interacciona, per exemple, amb la cèl·lula. Bé, per tant, podem dir, fent una mica un salt, una mica al buit, no? Que va haver una part del Premi Nobel, un terç del Premi Nobel va ser per un filtre de Photoshop, no? Que va permetre passar d'imatges 2D desenfocades a obtenir imatges 3D de coses molt i molt petites. Bé, fins aquí aquest comentari fotogràfico-víric, eh? I deixo pas a la Glòria, que es presentarà el David. Ara deixaré de compartir pantalla.